Muchas gracias a todos por asistir a esta rueda de prensa. Llevamos mucho tiempo denunciando la ocupación de los edificios y del espacio público por parte del separatismo. Llevamos mucho tiempo pidiendo unas calles, unas plazas y unos ayuntamientos y unos edificios públicos de todos los catalanes, no solo de una parte de los catalanes. Y desde luego llevamos mucho tiempo denunciando el uso que está haciendo el separatismo de los edificios públicos como si fueran el tablón de anuncios de una ideología. Pues bien, la neutralidad de los espacios y de los edificios públicos se debe garantizar siempre, pero más si cabe en periodo electoral. Es aún más vergüenza todavía el que los edificios públicos sean un tablón de anuncios del separatismo en periodo electoral. Estamos viendo, y hoy lo hemos comprobado también con nuestros compañeros, cómo aún siguen los edificios públicos de la Generalitat llenos de simbología separatista. De hecho, están llenos de las caras de los que son los candidatos a estas elecciones generales de partidos separatistas. Esto es una vergüenza. ¿Ustedes se imaginan que en los edificios públicos hubiera las caras ahora mismo de Albert Rivera? Pues eso es lo que está pasando aquí, con la cara del señor Jordi Sánchez, con la cara de señores presos que son los candidatos de las listas separatistas. Es una auténtica vergüenza. Se les debería caer la cara de vergüenza de utilizar los espacios y los edificios públicos como si fueran el tablón de anuncios de los carteles electorales de determinados partidos. Pues bien, fuimos al Defensor del Pueblo hace tiempo y nos dio la razón. El Tribunal Superior de Justicia ya se pronunció sobre la necesidad de la neutralidad en los edificios públicos. Pues bien, hemos ido a la Junta Electoral Central y nos ha dado la razón. Los edificios públicos en Cataluña tienen que garantizar la neutralidad, especialmente en periodo electoral. Y hay un plazo muy concreto para el señor Torra para que quite la propaganda separatista de los edificios públicos. Así que se lo volvemos a pedir, como le pedimos la semana pasada en el Pleno del Parlamento al Govern de la Generalitat. Limpien de propaganda separatista los edificios públicos que son de todos los catalanes, no solo de los que votan a partidos separatistas. Quiten simbología partidista, quiten las caras de los candidatos de partidos separatistas a las elecciones generales. Es una auténtica vergüenza que un ciudadano tenga que ir a un edificio de la Generalitat y enfrentarse con toda esa propaganda como si estuviera yendo a la sede de la ANC. Es una auténtica vergüenza. Por tanto, hacemos lo que el señor Sánchez y el Gobierno de España no hace, que es defender la democracia, defender unas elecciones libres, defender que los edificios públicos en Cataluña son de todos los catalanes, no solo de los partidos separatistas. Y estamos haciendo lo que Sánchez no hace porque Sánchez está preparando su vuelta a Moncloa de mano de los partidos separatistas. Sánchez no quiere molestar a sus socios, no quiere incomodar al separatismo porque sabe que les necesita para volver a Moncloa. Por tanto, vamos a seguir defendiendo no solo en el Parlamento, no solo en el resto de instituciones, no solo en la calle, sino también ante la Junta Electoral o ante los juzgados o ante el Defensor del Pueblo o ante donde haga falta para defender a esos millones de catalanes que están silenciados y que tienen que aguantar cada día ir a un edificio público y enfrentarse a propaganda separatista con sus propios impuestos. Este era el tema que les queria comentar, però si necessiten un tall en català o tenen qualsevol pregunta d'actualitat, estic a la vostra disposició. Sí, bon dia, aquí darrere. La primera, sobre aquest tema de la Junta Electoral, sí. El termini acabava en 48 hores, diria que demà és el segon dia. Què passa si encara no han retirat la pancarta i els llaços dels edificis de la Generalitat? Això per una banda, si vosaltres penseu fer algun tipus d'acció o alguna cosa. I també pels ajuntaments, perquè vam demanar a l'Ajuntament de Barcelona que retirés la pancarta, la Junta Electoral no ho deixa clar si els ajuntaments també ho han de retirar, no sé com està aquest tema. Això per una banda. Per l'altra, aquest matí Carles Puigdemont ha dit que tornarà a Catalunya si aconsegueix l'acte d'eurodiputat. No sé què en pensa, gràcies. Jo crec que molts dels seus seguidors començaran a pensar que és un mentider compulsiu, el senyor Puigdemont. És que aquesta promesa de tornar l'ha dit tantes vegades, a nosaltres ja no ens enganya, però és que crec que cada cop enganya a menys gent i crec que molts dels seus començaran a pensar que aquest senyor és un mentider compulsiu. El que ha de fer és dir la veritat, el que ha de fer és donar la cara, deixar de fugir de la justícia, que és el que fa, i acceptar la realitat, que ni la república existeix ni ell probablement tornarà per ser res que no sigui una persona que s'enfrenta a la justícia al país. Respecte a la primera de les preguntes, aquest és un recurs que nosaltres vam presentar a la Junta Electoral Central
Hi ha d'altres juntes electorals que són de zona on presentarem també un recurs i que això probablement afecti els edificis dels ajuntaments. En qualsevol dels casos, el criteri és clar, és molt clar. Els edificis públics no poden estar plens de propaganda separatista ni de propaganda de qualsevol ideologia. Han de romandre neutrals, sobretot davant el període electoral. També vull assenyalar això. La Junta Electoral es manifesta pel període electoral, però això no vol dir que durant la resta de l'any no s'hagi de tenir també neutralitat, perquè això ja ho va dir el defensor del poble i això ja ho va dir el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya respecte a una estelada en un municipi concret. Per tant, el criteri és clar i català, que els edificis públics han d'estar lliures de propaganda ideològica i partidista. Per tant, defensarem a la Junta Electoral Central com ja hem fet. Si acaba el termini i el senyor Torra no ha fet el que diu la Junta Electoral Central, s'iniciarà el procediment que ve després. Vull recordar que, a diferència de la Junta Electoral, de la sindicatura electoral que van triar aquí de nit i a dit el separatisme pel seu 1 d'octubre, la Junta Electoral Central, la de veritat, està integrada per jutges que estan triats per un sorteig des de fa més d'un any i mig, des de l'any 2017. Per tant, això va de debò. Això no és la sindicatura electoral de fireta que van triar aquí entre hooligans del separatisme i triats a dit a les 2 de la nit. O sigui, això va de debò i per tant hauran de fer cas al que diuen els jutges, perquè si no després els trobem davant els jutges dient que això era de mentida i que no sabien res i que era simbòlic. Doncs que actuïn perquè això no és simbòlic. L'autoritat de la Junta Electoral Central no és simbòlica, és efectiva. I a mi el que em fa pena és que hem de ser nosaltres sempre el que hem d'anar a defensar els catalans no independentistes perquè el senyor Sánchez no fa absolutament res. I per tant, seguirem defensant els nostres drets, seguirem i acudirem també a les juntes electorals de zona per insistir-hi en el tema dels ajuntaments i per descomptat que el senyor Torra haurà de complir el que diu la justícia. O què s'han pensat aquests senyors? Què s'han pensat? Que els ciutadans de Catalunya han de fer el que diu la llei, han de complir amb tots els requisits, han de fer tota la burocràcia a vegades que ens demanen i que ells poden fer el que vulguin dels nostres edificis públics. Ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. I aquí estarem i aquí serem per defensar la democràcia i defensar unes eleccions neutrals. Perquè el que és una vergonya és que avui hi hagi la cara de candidats a les eleccions generals per partits separatistes que estan als edificis públics de Catalunya. Però què pensarien si estigués la cara del senyor Albert Rivera als edificis de la Generalitat de Catalunya? Què dirien els partits separatistes? Nosaltres que hem d'empassar-nos que estiguin els candidats separatistes sense dir res? Ni un pas enrere contra aquells que volen fer dels edificis una seu de l'ANC o d'Esquerra Republicana de Catalunya.